De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Com veuen, ens hem desplaçat a l'arxiu històric de la ciutat de Gandia. Molt bona vesprada. Ens hem vingut ací perquè anem a parlar de lletres amb nom i cognom. Josep Camarena. I és que s'acomplís el centenari del seu naixement i, concretament, el 13 d'este mes de gener. És a dir, ahir mateix s'acomplia el centenari del seu naixement. Josep Camarena, en majúscules. I, clar, el CEIC Alfons el Vell, el Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell de Gandia, li vol retre un més que merescut homenatge. Anem a conèixer, a repassar un poc els objectius, com s'ha preparat i com es planteja aquest homenatge en aquest any tan especial. I ho fem amb la presidenta del CEIC, Alfons el Vell de Gandia, Rosa Mascarell. Bona vesprada. Bona vesprada, directora del CEIC. Directora, la responsable. Sí, bueno, molt bon dia, Dani. Sí, la veritat és que el CEIC Alfons el Vell vol retre homenatge a Josep Camarena, una perquè el centenari del seu naixement és una ocasió especial per a poder parlar d'ell i recordar-lo, com a com un mestre entranyable que ha sabut de moltes persones, de mi, per exemple, també, jo també el vaig tindre de professor de Geografia i Història en l'Institut, i, a més, que és el president, ha sigut president honorari de la CEIC Alfons el Vell, va ser nomenat fill predilecte de la ciutat de Gandia, tot això va ser en l'any 93, i realment és una figura que ha fet molt per lo que és realment lo que és la base del CEIC Alfons el Vell, que són els estudis comarcals. Ell tenia una gran fe en la conca de la Safor, com li deia ell, i realment va donar inici a molts estudis d'investigació sobre la comarca, recuperant els llocs emblemàtics, fent rutes per la Safor, anant també a molts pobles a fer la presentació de les reines, de les festes i coses d'aquest tipus, però també n'hi ha una altra vessant, que és la seva vessant investigadora. El CEIC Alfons el Vell, ara mateix, donada la situació que tenim de pandèmia, anem a fer moltes coses via virtual. De moment hem començat amb un article en el blog d'Anna Igualde, que és consellera de l'Alfons el Vell, i a més és de Llocnou, que és on va néixer Josep Camarena. Hem començat amb aquest xicotet homenatge per a començar en l'any, però es faran moltes més coses. Tot el que vaig a fer anirà també un poc condicionat a la situació. De moment, teniu que estar molt atents a les xarxes perquè volíem llançar dues coses. Una, contar els que hem estat alumnes de Josep Camarena, contar coses sobre ell, que teniu les xarxes a la vostra abast, i l'altra també, la gent més jove que no l'ha conegut, que farà també un repàs d'aixòs llocs de la Safor, aixòs llocs de tots els pobles de la Safor. Sí. Anècdotes és que n'hi ha moltíssimes. Jo podia contar alguna de les meves persones, perquè a mi realment Josep Camarena em va influir, ha influït en la meva vida. Jo, el primer any que estic a l'institut, ell era el director de l'institut, jo vaig ser delegada de curs, clar, i tenia que anar al consell escolar, i clar, una cria de 14 anys allà en el consell, tots els mestres, jo estava super assustada. I una de les primeres preguntes que em va fer, diu, tu estàs així com a Rosa Mascarell o com a Rosa Mascarell representant dels alumnes? I jo em vaig quedar, uau! Però realment era una pregunta que tenia molt de pes, perquè a mi em va fer plantejar-me això, quan eres persona i eres representant, quan representes a un grup, això és una primera lliçó de política també.
el sí. fer-te càrrec de que estàs representant, tres la veu, de, en aquest cas la veu dels alumnes. Jo me vaig quedar tan atabala que el pobre home, després, quan va acabar, em va dir, mira, pren, i me va regalar una guia de Londres. I va dir, xiqueta, quan pugues, t'has que eixir i conèixer el món, només pugues. I realment, ara mateix les dues filles que tinc viuen en Londres. Sí. Vull dir, i quan vaig anar a Londres, la primera vegada vaig portar la guia de Josep Camarena per a córrer la ciutat. Vull dir que era una persona aixina, que te donava lliçons, però que al mateix temps era un mestre pues, això, molt amable, que tenia en compte els alumnes. I anècdotes com la meva segur que n'hi ha moltes. Volem que la gent les compartisca i que utilitzem ara les xarxes, que és el que tenim ara a l'abast, per a poder compartir. Possiblement, de cara a l'estiu, puguem fer una trobada, a lo millor, d'este tipus. Igual, a lo millor, es pot fer inclús en lloc nou. No ho sabem encara. Tot depèn de com evoluciona la pandèmia, sí, perquè la idea és obrir, no?, al públic, si pot ser este homenatge. Exacte, el que volem és obrir, i per això ara mateix estem demanant a la gent que col·labore i que entre i que conte la seva en les xarxes, però una és la part de Josep Camarena persona, però tenim també la part de Josep Camarena investigador sobre la Corona d'Aragó, sobre el compromís de CASP, i crec que aquesta part, per això estem així en l'arxiu històric, perquè ell va donar la seva biblioteca i tot el seu arxiu així, i jo crec que la persona més idònia per a que ens conti un poc què és el que hi ha i quina va ser la seva tasca com a investigador és Jesús Alonso, l'arxiver. Ara en parlarem del fons documental que hi ha a l'Arxiu Històric Municipal, que és més que atractiu, però clar, la idea és fer unes beques, crear unes beques d'investigació que porten el nom de Josep Camarena i dedicar-li la revista del CEIC Alfons el Vell d'enguany. No? Sí, gràcies per recordar-me, perquè realment és molt important. El CEIC Alfons el Vell ja té unes beques i sí. Això hem de donar-ho a conèixer i reestructurar-ho més, i una forma de reestructurar-ho és una de les beques portarà el nom de Josep Camarena. I esteu atents també, perquè farem l'anunci, perquè crec que això és una de les tasques més importants del CEIC, que és donar suport a la investigació. I ara, en aquests moments, jo crec que és encara més important que donem aquest suport a la investigació. Per això, un dels premis portarà el nom de Josep Camarena. Esteu atents, perquè ja llançarem oficialment, quan es convoquen les beques, ho dic per la gent que pugui estar pensant en fer investigacions, la de Josep Camarena, més enfocada de cara a les humanitats, i ho dic per això, perquè pot ser molt important per a molts investigadors i investigadores de la SAFOR que puguen acollir-se i presentar la seva proposta per a aquesta beca. I l'altra banda era la revista. Sí. La revista volem traure un número especial també dedicat a Josep Camarena, que entre dins de... Estem ara també en un procés de reestructuració en la revista, però que volem que la revista sigui indexada de forma que també a les investigadors i investigadores es pugui ser d'utilitat a l'hora de tindre punts, de tindre crèdits, i això també està ara coent-se, està ara sí. coent-se per a que puguem traure un especial Josep Camarena, Josep Camarena, el personatge de Josep Camarena, que tinga també un pes en la revista. Però no sols ell com a persona, sinó també, com deia, totes les seves investigacions o les seves investigacions que va iniciar i l'empremta que va deixar en molts historiadors de la ciutat. Clar, molt de treball per davant, per a este any tan especial dedicat, te comentes, a Josep Camarena. La seva creació literària és molt extensa, molt intensa, interessant, però clar, jo crec que quan parlem de Josep Camarena, i això també en el CEIC Alfons el Vell ho teniu molt clar, perquè en el 1997 vau publicar un volum de col·laboració junt a l'Ajuntament de Llocnou de Sant Jeroni, clar, aquesta famosa, podríem dir-ho, miscel·lània Josep Camarena, en aquest recopilatori. És una de les obres claus, no?, de les publicacions. Sí, ixa miscel·lània, també està el llibre que va recopilar o que va fer Ignasi Mora sobre el món rural. N'hi ha un espai Camarena virtual, també des de la web del CEIC Alfons el Vell. Això volem donar-li també més contingut, vull dir que n'hi ha contingut, però hi ha Anna Igualte, que és precisament la que ha fet aquest article sobre Josep Camarena, que inicia el centenari, es va encarregar
encarregar d'això, però volem donar-li pues, més i fer més investigació, veure quantes més coses podem digitalitzar, perquè en aquests moments és la manera de que els investigadors sí. puguen arribar a tota aquesta documentació. Mm. Sabem de la importància de la digitalització i el treball sí. tan intens que està fent tot l'equip de l'Arxiu Històric sí. Municipal. Per cert, està esperant-nos Jesús Alonso, com a l'arxiver històric municipal, el responsable de l'Arxiu Històric, per analitzar diferents documents, però una pregunta. Deies al principi aquesta experiència, aquesta anècdota, no? Clar, seguint un poc la línia de la pregunta que el va fer Josep Camarena en aquesta reunió com a delegada, afrontes este treball d'aquest any, Josep Camarena, com a directora del CIC Alfons el Vell o com a exalumna de Josep Camarena? Pues molt bona pregunta, la veritat. En principi té que ser com directora del CEIC. O sea, sí. Jo ara sí soc representant del CEIC i tinc que ficar tota la professionalitat que puga per això. Però clar, també està la part més personal, sí. més íntima, que, pues, que t'emociona també, perquè són molts records que te lliguen a la teua vida. I crec que les dues coses es poden barrejar. Sí. En aquest moment crec que podem barrejar la Rosa Mascarell persona en la Rosa Mascarell representant. Una bona combinació. Doncs bé, seguim, perquè així tenim preparats alguns dels documents que formen part del fons de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia i que anem a conèixer al detall perquè són verdaders tresors. I els tenim així a l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Seguim parlant de Josep Camarena i així tenim a Jesús Alonso, arxiver municipal responsable de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Jesús, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, comentàvem, així damunt de la taula tenim tresors, parlem de tresors. Volem que ens ajudis a entendre què és el que tenim davant i parlem d'una figura com Josep Camarena important i que ha generat molta documentació, moltes obres comentant. Efectivament, jo crec que recuperar la figura de Camarena necessita dues vessants. No? La que acaba d'explicar Rosa, que és recordar, celebrar, fer actes, fer difusió, però perquè tot això siga possible cal tindre una base, cal tindre documentació, cal tindre llibres i cal tindre informació. Aleshores, ahí està un poc la funció de l'arxiu històric, és a dir, la de que un personatge que ha sigut, diguem-ne, recordat per moltíssimes generacions, de la gent que ha estudiat en l'Institut d'Ausias Marc, un personatge que ha encetat tots els processos d'estima personal, però d'esforç investigadors, d'esforç de coneixement per la pròpia comarca, pel propi territori, que ha combinat, diguem-ne, aquesta capacitat de viatjar pel món, i de fet nosaltres tenim una barbaritat de mapes, de fotografies, de tots els seus viatges arreu del món, com a Londres i molts sí. altres llocs. Aleshores, aquesta combinació de ser una personatge internacional, però que sabia que el concepte de muntanya estava concretat en el món d'Uber, no? Sí. molt simbòlic. Sí, sí, sí. Esa capacitat jo crec que és la que intentem que sintetitze i que així en l'arxiu. Aleshores, la clau que obri el pany de l'arxiu per un costat i la biblioteca per un altre, perquè clar, cal tindre en compte una diferència que moltes vegades ens passa desapercebuda. Quan parlem d'arxiu estem parlant de documents originals i quan parlem de biblioteca estem parlant de llibres editats. Cal tindre ahí clara la diferència perquè moltes vegades, fins i tot catedràtics d'universitat, s'almen un poquet d'embolic ahí. Aleshores, així tenim en aquest volum que vam editar ja fa més d'una dècada, fet per Frederica Parisi i Carlos Lecuona, en aquest volum de la col·lecció Arxius i Famílies, n'hi ha un poc la clau que explica tots per un costat la seva vida també, perquè té una part biogràfica aquest llibre, i per altre costat tot el contingut del seu arxiu i de la seva biblioteca. Una biblioteca que té molt de mèrit perquè tingueu en compte que ell no era un ricot, aleshores anava a les llibreries de vell, anava recuperant biografia, llibres i, a més, la seva biblioteca té aquests tresorets de coses difícils d'aconseguir, com per exemple pues, separates, així, de la revista Saetavi, on es veu la Virgen de los Desamparados durant la Gran Independència, fet un treball d'investigació fet per ell. La seva participació en els congressos d'història de la Corona d'Aragó en els anys 50 i 60,
el repartiment en la zona de Xàtiva, com sabeu, ell era un expert en l'època medieval, en l'època de la conquesta, particularment va investigar moltíssim en l'arxiu del regne sobre el duc Alfons el Vell, i de fet, així al costat, no sé si vos donarà temps de filmar-ho, tenim el seu moble amb els seus fitxers i les seues fitxes de quan ell investigava i anava a la secció vària de l'arxiu del regne de València per extraure notícies de la demografia, de la toponímia i de tots els aspectes de història... De... Tot original. Sí, sí, tot. Sí, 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 efectivament, allà són fitxers fetes per ell en el seu moble més portat des de sa casa. És a dir, aleshores, clar, lo bonico és això, és a dir, completar aquesta tasca de difusió i d'implantar i vendre el producte en la comarca i al mateix temps tindre realment la possibilitat de tocar els documents i de tocar els llibres que ell editava. Seguim tocant documents, Jesús. Sí, seguim tocant documents. Així, per exemple, per el que comentàvem que li agradava viatjar i tal, tenim uns llibres preciosos sobre l'Exposició Internacional de Barcelona de l'any 29, que sabeu que és una de les parts de Barcelona que més és interessant visitar quan uno va a Barcelona. Així tenim, per exemple, un petit homenatge que li feia Santiago Bru i Vidal, un cronista oficial de València, que li feia un homenatge en una de les revistes de l'època. Així tenim, per exemple, un gravat que ell conservava d'Ausias March en motiu del 5è centenari de la seva mort, en 1459, este escenari, i a més una cosa escrita i dedicada per Pere Bohigas, és en la seva carpeta original i en la firma original. Un gravat, per exemple, de Mariana Pineda, fotografies, per exemple, del convent de Sant Jeroni, de l'escut d'Alfons el Vell, i així tenim una coseta curiosa, que és, com la gent major sap molt bé, i la gent jove hauria de saber també, la primera gran obra de síntesi d'història de la comarca de la Safor va ser este llibret que en l'any 1965, amb alguns durers, alguns patrons, alguns amics de Camarena, també participava a Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç, ell va fer una primera història del districte de Gandia. En aquella època no es parlava encara de la Safor. Es parlava de la huerta de Gandia i es parlava del partit judicial de Gandia, però no encara s'havia arrelat aquesta concepció de comarca de la Safor. I així, per exemple, tenim una joieta que és una prèvia d'aquesta història. És a dir, és un dossier que Camarena repartia als alumnes, aquests exemplars d'Ignasi Mora, que repartia als alumnes un poquet abans d'editar-se. I allà es veu com els alumnes tenien mecanografiada aquesta petita història del districte de Gandia. Material didàctic de quan era professor de l'Institut Laboral d'aquell moment. Efectivament, efectivament. Els homenatges, evidentment, no han sigut soles des d'ara. Així tenim, per exemple, la revista La Falsia, sí. La veu dels pobles silenciosos, que en un dels seus primers números li dedicava un monogràfic a Josep Camarena. Així tenim, per exemple, una altra companyera de Camarena, Elisa Díaz de Rábago, que també professora de l'Institut, que ens va portar unes fotografies de documents que li havia deixat Camarena. És a dir, el bonic de tot això és que la gent sap que tenim l'arxiu de Camarena i la gent diu, mira, això m'ho va donar Camarena a mi, i pam, i ho porten així. L'aportació de la ciutadania. Sí, és una cosa bonica. I a més, el de Camarena té misteris realment interessants. Per exemple, dins de l'arxiu de Camarena estava l'antic arxiu del registre de la propietat de Gandia, que no és poca cosa. Penseu, clar, va ser una cosa que va estar secreta durant molts anys i va ser una documentació que van destapar quan ell va morir. Perquè, clar, com una persona particular tenia l'arxiu de l'antic, entonces es deia registre d'hipoteques, que és un registre d'hipoteques que existia entre 1700 i pico, entre el segle XVIII, i 1870 aproximadament, que és quan es crea l'actual registre de la propietat, però era un poc l'antecedent de l'actual registre de la propietat. Doncs tot això, en tots els documents notarials, etcètera, de la majoria de pobles de la Safor, tot això està així per via de Camarena. Perquè penso jo que molt possiblement
la gent, i en aquest cas segurament algun empleat del registre de la propietat, diria, bueno, si tot això ho han de tirar, Sí, doncs el senyor Camarena té interès per les coses històriques i tal. L'arxiu municipal no funcionava, diguem-ne, exactament bé en aquella època, i li donaven a Camarena doncs, coses, com un mestre de potries que també li va donar documents originals del segle XVII a Camarena i que fan referència a Tàrbena. I així ve de quan en quan gent de Tàrbena i d'aquella comarca per a veure aquests documents originals dels segles XVII, XVIII i XIX. És a dir que realment d'ahir n'hi ha una varietat de documentació, de correspondència, de gravats, de documentació fotogràfica, que retraten, diguem-ne, aquest personatge de Camarena i que permeten observar-lo i estudiar-lo directament des de les fonts originals, que és un poc el que ens dona satisfacció i sentit a l'Arxiu Municipal. Si parlem de José Camarena, docent, investigador, estudiós, apassionat per la seva terra, per la seva cultura, per el seu poble, per el seu territori en definitiva i tot el que això suposa. Fantàstic, esta selecció que ens has fet, Jesús, com a arxiver municipal de documents, tresors que diem, tresors documentals que tenim ací a l'Arxiu Històric Municipal. Hem de posar el punt final a este magazín. Tot un plaer parlar d'esta celebració enguany, en el 2021, del centenari del naixement de Josep Camarena. Estarem fent el seguiment. Moltes gràcies, Rosa Mascarell, com a directora, que no presidenta del Cercle Alfons Servei, perquè per a que quede ben clar, la presidenta és l'alcaldessa, en aquest cas de Gandia, Diana Morán. Moltes gràcies i seguim en contacte per a parlar d'aquestes qüestions interessants i que la gent estiga ben atenta a les xarxes socials del Cercle Alfons Servei per a no perdre's ninguna de les activitats. Exacte, moltíssimes gràcies a vosaltres. Jesús Alonso, moltes gràcies. Un plaer de nou esta visita a l'arxiu. Sí, sí, un plaer, diguem-ne, que pugueu retratar i transmetre a la ciutadania tots aquests tresors. Perfecte, gràcies. Posem nosaltres el punt final des de l'Arxiu Històric Municipal de Gandia. Ja sabem, enguany, centenari del naixement de Josep Camarena. Fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país, nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.